Aquesta que veus és la delegació menorquina que participarà a la 18a edició dels Island Games, les Olimpíades de les Illes, que enguany se celebren a Gibraltar del 6 al 12 de juliol. 88 esportistes i una vintena d'entrenadors, delegats i tècnics disposats a deixar-se la pell per defensar la bandera de Menorca i tornar a casa amb un bon botí de medalles. Excepte el ciclista professional Albert Torres, els olímpics menorquins roben estones el seu temps d'oci per entrenar de valent i ser mereixedors de representar Menorca. 24 illes de tot el món es disputaran les millors qualificacions en 18 esports. Fins al darrer dia han fet feina i s'han preparat com les membres de la selecció femenina de bàsquet, que han pujat al pòdium en 4 de les 5 edicions en les quals han competit i han aconseguit 4 medalles d'or i una de plata. Na Marta té 22 anys i és administrativa. Ahir feia factures de recanvis Can Parot i avui és camí de Gibraltar per representar Menorca i participar en els seus primers Jocs Internacionals. Això me fa moltes ganes, la veritat, i compartir moments amb l'equip i amb altres jugadors i gent de Menorca. No sé, viure com si fossin unes mini-olimpiades, no? Viure, no? Viure el moment, viure l'experiència, però jo vull anar allà, jo vaig a guanyar la medalla d'or. És jugadora de la selecció femenina de bàsquet que participarà en guany als Island Games. Se'n va conquerir Gibraltar amb 4 medalles d'or i una de plata que han aconseguit a les anteriors edicions i ho té clar, i va a guanyar. I t'han d'agafar i després tu has de poder tenir feina i tot això, no? I la veritat que és com una oportunitat que me donen per poder disfrutar d'unes olimpiades, que realment és el màxim que arribaré, perquè com que no soc professional, doncs... Un total de 88 esportistes de 14 disciplines, com tir al plat, vela o judo, representaran la bandera menorquina a la nova edició de les Olimpíades. Del 6 al 12 de juliol, Menorca prendrà part del que seran els seus 7ms Jocs entre Illes. De competir, pues se lo están tomando súper en serio. La verdad es que me han sorprendido porque hemos acabado la temporada. Hay muchas que han jugado campeonatos de Baleares, ligas de ascenso, a Liga Femenina 2, fase de ascenso, y estaban cansaditas, ¿no? Y han venido a todos los entrenos, s'esforcen a tope i... Vas a jugar a puestos diferents que no has jugat habitualment i te trobes amb gent que has jugat altres anys i això. Concentració i sobretot ficar moltes ganes i donar-ho el millor que puguem i veure com us pot anar bé. Tant de bo puguem escoltar moltes vegades en guany l'himne esportiu de Menorca, Un senyor damunt un ruc, que sonarà cada vegada que facem pòdium per així enriquir el medaller menorquí. Un senyor damunt un ruc, un senyor damunt un ruc, un senyor damunt un ruc, damunt un ruc.